Tu puede que... Ah, els passats estan fins al 1. Ah, i passa bien. No, perquè no ho fa, Perquè no es vol cansar la pujada. No és tot pujada. És un cos. Si tu has d'anar full gas, pujada. Sí. I 2-0. Seconds. 5, 4, 3, 2, 1.
They come. Joder. Ya. No sé si estaba yo aquí fuera. Canapé. Good side.